Riu amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I sí, avui és divendres i estrenem nova secció amb ni més ni menys que amb l'Adrián, Termi i Pablo. Bon dia, com estem? Molt bé. Bon I vosaltres? Bé, a veure, vos tenim aquí, estem bé i sé que mos portareu coses molt xules i molt interessants i Sí. sobretot en molt d'humor, que sí? Sí, en això hem vingut. Som Habana Comèdia, una associació sense ànim de lucre que es dedica a portar humor i comèdia aquí a les Terres de l'Ebre, no? No? És això, no? Sí. Més o menys el que intentem fer. No, ho expliqueu una mica per si hi ha gent que no mos coneix, que és, bueno, el que esperem, no? I bueno, volíem començar a explicar-vos una mica el nom d'esta secció, Clar, és si et que sembla bé. riu amunt, riu avall... Què? Expliqueu, va. Mira, És el millor de la secció, el nom. Mira, és un doble significat, ¿vale? Redoble. Sí, és un doble, és com el bàsquet és això, lo dels dobles, los dobles triples, no sé com va això. Bueno, los triples dobles igual. Per exemple, o sigui, és molt fàcil perquè Adrián, com va? Riu amunt. Riu amunt, perquè ve de Deltebre hasta Tortosa, que és on fem normalment, al carrer de l'Havana, fem això i en estem ara mateix aquí a Ràdio Ebre, a la SER, i Pablo va... Jo vaig riu avall de Benifallet cap a Tortosa. Llavors, com jo sóc el que no me moc, i tots venen a mi, doncs uns van riu amunt, uns van riu avall, i este va ser un dels motius. I a més també té esta literació, esta repetició del riu amunt, riu avall, que et fa una cançoneta com de frase feta. Perquè, per exemple, si jo li pregunto a Pablo, com ha anat lo pàdel? Riu amunt, riu avall. Doncs bueno, és com que ha anat, però no ha anat. Vale? Pues no ha anat bé. O per exemple, si jo dic, Adrián, com va la lluita antifeixista? Pues riu amunt, riu avall. Veus? Pues és que no me n'acabem de sortir, perquè no me n'acabem de sortir. A part de, bueno, que suposo que això ja és més obvi, no?, que riu és del verb riure, però també és del riu que tenim aquí. Per tant, aquí per dir que hi ha un doble sentit aquí que pareix que pareix que és el primer que se mos ha ocorrit i no, eh? No m'esperava per a res, però per a res, esta explicació. Ja Vos està aquí el soc programa. sincera. Què t'ha semblat? No, la veritat és Hem molt acabat. coherent, és molt coherent. Doncs no teníem res més, jo volia fer això en 20 minuts, o sigui... Pues nois, No. us heu d'omplir el programa. No. Mira, farem una mica... M'autoproclamo director de la secció. Rei. Caudillo. No, expliquem també als oients una mica el que farem, és que Pablo mos portarà temes d'agenda i recomanacions dins del món de l'humor, coses que programem nosaltres i coses que no programem nosaltres però que es fan pel territori. Adrián, en el seu vessant d'humor més polític, això pues, és lo botxí de la dreta, Hi ha mandres escapades en camper, això també, que no té res que veure en la política, però és una cosa que suposo que en algun moment sortirà, suposo, a la secció també, el tema de les escapades de muntanya. Oi no. I jo, pues, que toco un tema més costumbrisme, neures personals, soc pare, per tant tinc ruïnes diàries, setmanals, vull dir que entre això, una mica l'humor que juguem i que treballem és de lo que vindrem a parlar avui. Nois, qui vol començar? A veure, comencem per l'agenda, Pablo? Arrenquem amb mi. Vinga, va, Vinga, va. fem una miqueta d'agenda. Bueno, jo volia comentar aquí, bueno, des d'Havana Comèdia volíem comentar que es fa un festival anomenat Totem Festival. A mi em fa dubtar una mica si és un festival. Per què? Per què? Pues tot festival. Xiste malo. Xiste malo per arrencar agenda, Xiste malo. Yo no lo he entendido, Però pero... bueno, sí, és un festival, ¿vale? És la tercera edició del Festival de Teatre Musical de les Terres de l'Ebre i per a tots els públics, on les famílies i tot aquell que vulgui gaudir de l'espectacle descobrirà històries a través de la paraula, la dansa i la cançó. ¿Vale? Voler. I bueno, hi ha a destacar 3 espectacles. El Golfus de Roma, que es fa a Sant Jaume d'Enveja, el 19 d'octubre a les 6:30, ¿vale? a l'Auditorium Marta Manzanares. Són 10 euros d'entrada. Després tenim l'Impro Side Story, que és el divendres 24 d'octubre a les 8:30, al Casal de la Ravaleta, Roquetes. També són 10 euros d'entrada. I l'espectacle, per acabar, ha de continuar. L'espectacle ha de continuar. Sí. Un altre espectacle. Sí, vale. sí, sí. No és The show must go on. Vale. Pensava que era un xiste teu, també, però no. Resulta que no, que és... No, és el nom de l'espectacle, vale. que és 25 d'octubre, el dissabte, a les 8:30, a l'Auditori Sixto Mir de la Ràpita, ¿vale? També són 10 euros. Llavors tenim algo aquí per a fer una mica de spam de lo nuestro, no? Que tenim a Termi, que fa el seu monòleg de Vida i Miracles, el dissabte 18 d'octubre,
Demà, És a dir, demà. A les 8:30 al bar 12 Topos de Tarragona. Aquí sortim una mica... Sí. Ojo, Sí, això ho organitza la gent de Risses, que és un col·lectiu que munta comèdia, està muntant comèdia també a Tarragona. Van començar, de fet, un any o dos abans que nosaltres. Un any o dos abans que nosaltres. Sí. I també, bueno, tenim molt bon rotllo en ells i tal, i em van convidar a fer el monòleg allà dalt, que també l'he fet aquí a Tortosa, l'he fet a altres puestos, però també allà dalt, però bueno, també ho volíem posar en agenda. Molt bé. I bueno, també volíem comentar una mica el que fem a la programació del local, com a carrer de l'Havana. No únicament fem lo que és els shows d'Havana Comèdia, sinó que també tenim altres dates, on, per exemple, els dijous de tot el mes d'octubre estem programant el que és la travessa. Fem les emissions en directe, així que si algú es vol escapar algun dijous. I el pròxim dissabte faré un taller de salsa amb Marc i Judit de Suidens, així que si algú té ganes de bailoteo i moure... No és un taller de cuina. No, és un taller de salsa, vull dir i que... bachateo. No, vale? Això mateix, amb la gent de Suidens. Com estamos con los chistes, Sí. Jo quan lo faigues de ballar. cuina m'apuntaré jo. Jo ballar no, però cuinar cuino cada setmana. Comenceu la secció a lo grande, eh? A lo grande, clar que sí. Sí, home, i tant. Clar que sí. I I tant. bueno, ja tindríem el que és l'agenda per aquí del terreno. Perfecte, doncs gràcies. Pablo, tot apuntat. Tu ja t'ho has apuntat també, tu? Jo m'ho he Molt apuntat bé. tot. Ho tinc Yo no tot a puedo la ir ment. a ninguno. Pues bueno, seguirem en Adrián, ¿vale? Adrián, ¿de qué nos parlaràs avui, en ¿De qué os general? parlaré hoy? ¿De qué os parlaré hoy? Pues yo os traigo, ojo, os traigo... Ah, no ho hem dit. Adrián parlarà en castellà. És la quota... Oi. Bueno, El canvi que sempre fa del català a castellà és en plan... És la quota... Dime. Nosaltres mantindrem el català, però és la quota que mos toca per llei. Sí, correcte. Mira, jo parlo català. Jo soc català de naixement, però parlo molt malament. M'entrebanco tot el rato, bueno, un desastre, Vale. ¿vale? A ti me pujo los michones hasta els tobillos. I dic, pues per a parlar-lo malament, com estimo molt el català, perquè és el millor idioma del món, pues dic, pues el parlaré castellano. A ver, mi madre es andaluza y mi padre murciano, o sea, hablo español de milagro, ¿sabes? O sea... Esto no se escucha, ¿no? En Andalucía, no. No creo. Se hace a las 4 de la tarde, que es, bueno, los buenos días para ellos, prácticamente. No, a las 4 no, a la 1. A la Pero bueno, una, están ¿no? haciendo la siesta de antes de comer, no pasa nada. Adrián, ¿qué mos portes? Venga. Pues yo os traigo la reducción de la jornada laboral. Ah, molt bé. Interessant. Gran notícia. Interessant. No sabíem que l'havies de portar tu. O sigui... Pero ojo, no os traigo la ley, os traigo el tema. ¿vale? Vale. A mí sí que me gusta trabajar, ¿vale? O sea, yo no soy uno de esos rojos bolivarianos que quieren romper España, ¿eh? No sé vosotros, ¿No? pero yo, no. Ah, vale. No, de hecho, yo en mi casa tengo, no sé si lo sabéis, bueno, tú no has estado nunca en mi casa, ¿no? ¿A quina? ¿A la de Rodes? ¿A la que te rodes o a la otra? Sí, yo la he visto. En la furgo, de hecho, tengo una almohada con la cara de Garamendi impresa. ¿Sabéis esas almohadas que os podéis imprimir fotos? Sí. Pues yo tengo la cara de Garamendi impresa y cada noche antes de acostarme le doy un besito en la frente, ahí en plan... ¡Ay, mi Garamendi! ¿Con qué oda al esclavismo? Nos Garamendi, sorprenderá mañana. per a qui no sàpiga, Garamendi... Es el presidente de la COE. De la COE, exacte. Sí. Y bueno, y es muchas más cosas también. Es imbécil. Eso ya. Garamendi ha dicho, ojo, Garamendi ha dicho, ¿tú te crees que Carlitos Alcaraz trabaja 37,5 horas a la semana? Pues, es probable que menos. Lo primero de todo, ¿Carlitos? O sea, ¿cuántas corridas de toros han tenido que ver juntos estos dos para tratarse con esa confianza? O sea, y lo segundo de todo, ¿cuál es mi micrófono? Este, ¿no? Garamendi, ¿acaso eres una persona falta? O sea, el tío está comparando la situación de alguien que se dedica a lo que le apasiona, alguien que todo lo que hace lo hace en su propio beneficio, con alguien que quizás se tiene que levantar a las 7 de la mañana y pasarse 8, 9, 10 horas en un lugar en el que no quiere estar, haciendo algo que no quiere hacer para beneficio de alguien que no es él. Vale. Esto responde muy sí, bien no, a no, mi claro, segunda sí, pregunta. no, és que és així, no. És que crec que... No, és que jo crec que el treball està mal pensat des del primer moment. De hecho, ojalá, si fuera por mí, ojalá reducir la jornada laboral de 40 horas a las que hace Garamendi el resto del año. ¿Qué son? Que son, pues, prácticamente media hora, seguramente. Vacaciones. Vacaciones indefinidas, correcto. Yo creo que Garamendi en su casa tiene una diana con la cara de Yolanda Díaz y le va lanzando dardos cada vez que esta propone algo medio progre. ¿Qué más ha dicho? Ha dicho más cosas. Ha dicho,
bueno, en general, tanto él como los ricos suelen decir cosas como, por ejemplo, es la cultura del esfuerzo, la cultura del sufrir. Esto lo ha dicho Garamendi. Garamendi hablando Ja. de la cultura del esfuerzo, la cultura del sufrir. Tu saps que havíem de fer coses de riure avui, no? Ho dic perquè m'estàs portant coses molt crues, eh? Está Juan Roch ahora mismo clamando por ayuda humanitaria en su casa, ¿eh? Que me traigan una flotilla, ¿no? Pobre Está en plan... Le vendría muy bien una flotilla a Juan Roch. Sí. Así podría sacar los barcos a repartir durante la próxima dana. ¿Sabéis que los Juan Roch saca camiones a repartir cuando hay danas? Sí, Sí. eh? Tú lo habéis visto, ¿no? Sí, sí, son, sí, sí. Son camiones con mentalidad de tiburón. Tú, si alguno Camió, embarranca... camió amfibi. Camió anfibio. És camió amfibi, los de... Vehicles amfibis de Mercadona. Y si alguno embarranca, pues no pasa nada. Cogen a Ferran Torres y lo echan ahí a repartir y... ¡Que no pare la rueda! Ay, vale, ¿Qué més tenim? obviamente, o sea, estas declaraciones no han pasado desapercibidas para nadie, en redes sociales sobre todo, le han dado bastante. Y traigo tweets, traigo algo muy original en la radio, como Vale. son tweets. No los he recopilado yo mismo, he entrado a la web de Público directamente, Uh-huh. es pues, el diario de todos los izquierdistas bolivarianos. He entrado ahí y los he recogido directamente, si los queréis escuchar, es gente que le ha respondido al propio Garamendi. Vale. Los leo, los voy a leer, Vale. literalmente. Sí, sí, sí. @ Dani_Ríos13. Vale. Ha dicho, claro que sí, Antonio, que los currelas se lleven el ordenador al mismo funeral. No vaya a ser que un día tengas que gastarte 300 euros en comer en lugar de 400. Mis 10 para Dani Ríos. Aplausos. @Iru... No sé quién coño es És este, igual, pero no bueno. et digues los arrobas, da igual. Dice, lo que es de traca es que se te muera un hijo y solo puedas faltar 2 días, y si te casas, tienes 15 días para irte a Bali. Exacte. Tú de esto sabes, ¿no? Porque tú estás casado. Sí, sí, sí. ¿Te fuiste a Bali? No, era autònomo. A la llena de Era putos. autònomo quan me vaig casar. Uau. Me'n vaig anar una setmana de viatge Estás en números rojos en prácticamente cotxe ahora. per Espanya Muy bien. i al cap de 10 dies màxim a treballar. Termi, això ho feia molt la gent, els meus iaios. També Sí, sí, qualsevol sí. que saben anar Sí, és de que viatge en Termi cotxe. rom d'aquella edat. Así se viajaba Sí, antes. bueno, és que sí que per aspecte no ho pareix, però sóc el més vell de la taula. Bueno. Dels tres. Tienes suerte de que esto no se está grabando en vídeo, pero... S'està gravant en vídeo. Pablo Pernetas. Ah, vale. Dice, habría que hacer un recopilatorio de las intervenciones de este señor y emitirlas en bucle durante la próxima campaña electoral. ¿Para qué? No lo sé. Jorge PM91, este está guay, ¿eh? Dice, se muere tu padre, pero hay que estudiarlo económicamente. No vaya a ser que al negrero de turno no le venga bien que guardes luto durante, guau, flipas, 10 días. Claro, és que Yolanda Díaz ha proposat que el permís per la mort d'un per la mort... Lo ha aumentado Sí. 10 días, creo, Claro, ¿no? però és que ho Algo van así. anunciar, Sí. no, encara no, però van anunciar i van dir permiso de fallecimiento 10 días. Jo vaig pensar, jo necessito morir-me per a descansar 10 dies. Llavors vaig dir, no, és si es mor un familiar. te lo Dic, van- bueno, pues llavors no. Te lo Vale. van a dar, sí. Propuso eso y a la diana. Toda la cara. Y el último, el que me he guardado para el final porque es el mejor. @Luis_Iceman. Vaya nombre, ¿eh? Hombre, hielo, eh. Luis dice, llorar a los muertos es socialismo. Sí, senyor. Bravo. Bravo. Aplausos. He d'aplaudir aquesta frase. Correcto. Toni Nadal. ¿Sabéis Vale. quién es? Sí, sí, sí. Toni Nadal. Sí, però no li crides a la paret, que estem aquí 3 persones. O sigui, parla'mos... Toni Nadal. Molaba hasta hace poco. Vale. Molaba hasta hace poco, hasta Bueno. que ha dicho lo siguiente. Toni Nadal ha dicho, para algunos en este país parece que el trabajo sea un castigo del Señor. Vale. ¿Sabéis cuando escucháis una canción y decís, este cantante ha pensado en mí al componerla? ¿Mm? Pues a mí me pasa lo mismo con esta frase. Vale. Per De què? hecho, más ¿Por qué? cosas. Dime. Per què? Odio trabajar, no sé si os habéis dado cuenta, pero Bueno, de fet, literalment, treballar és un càstig de Déu. es un castigo de Dios. O sea, en principio se vivía muy bien porque Adán se ganaba la vida de forma bastante cómoda, la verdad. Era nini. ¿Y qué cometió? Cometió un pecado, ¿no? Del árbol de la sabiduría o algo Sí, así. sí, Comió sí. de ahí y lo mandaron a ganarse la vida con el sudor de su frente. Hizo caso a Eva. O sea, No. esto... Comentario un tanto machista. Bueno, pero no, pasa nada. Bueno, tothom sap que ni era una fruita ni era un arbre el que es va menjar Adán.
Què? Se va menjar algo d'Eva, algo que li va oferir Eva, per tant... Una massana. Una massana. Bueno, sucoset, sí que ho era, però que és un càstig, és un càstig. Treballar és un càstig, això està claríssim. Dios nos condenó al capitalismo, prácticamente. Esto es así. Más cosas que ha dicho más cosas Toni Nadal, no se ha conformado con una. Ha dicho, prefiero más trabajar que no trabajar. Vale? És com allò de... Estàs trist? No estigues trist, no? Claro, más o menos es lo mismo, ¿no? Sí, sí, o sea, pero es que de nuevo tenemos a alguien hablando del privilegio que supone que tu trabajo te haga sentir realizado, cosa que a la mayoría no le pasa. O sea, Exacto. para la mayoría la alternativa a trabajar es vivir en la calle, ¿no? Que O a una furgoneta. Bueno, no. Los chistes sobre campers se van a acabar. No, són sobre tu. No. Esto lo dijo el verdadero padre nuestro, Noam Chomsky. Dijo, eres libre de morirte de hambre o de venderte a una tiranía. Hòstia. Esto lo dijo él. Frasote d'Instagram, Fortíssims, Uau. És de foto en blanc i negre i Foto en blanco y negro. I la cita al costat, eh? Bueno, esto se hace cuando alguien se muere, que al pobre Noam no le queda mucho ya, por lo que sea. Sufrió una... ¿Qué sufrió hace poco? Ah, no ho sé. Noam Chomsky. Bueno, No sé. no lo seguís, sabéis quién es, ¿no? Sí, però no el seguim. No, Está casi muerto prácticamente. Si no mos dones la informació, tu. Se va a juntar con Mujica ya mismo, pobrecillos. Hemos pasado de ser espartanos, de meterle 14 horas, a buscar un equilibrio y a hacer solo 8 horas. ¿Quién creéis que ha dicho esta frase? No sé, algun jefe meu, Os segur. voy a dar 4 opciones. A, un explotador. B, un popular miembro del jurado de MasterChef. Vale? C, Jordi Cruz. D, todas las anteriores. Totes. D. Correcto, Jordi Molt bé. Cruz. Molt bé. El tío ha Va, dicho literalmente que es un purista del oficio, ¿sabes? Buen eufemismo de esclavista. Pero bueno, no pasa nada. I en cru. En crudo. I acabem en alguna I quiero altra acabar- frase d'estes o què? Quiero acabar con Sir John Lubbock. Sí, home, i tant. Si no sabem qui era l'altre, imagina't. Un ser. O sigui, el primer dia, un ser, ja, aquí. Un caballero del d'esto británico. Lubbock, no lo sabéis porque sois unos indocumentados prácticamente. Exacte. Lubbock era amigo y vecino de Darwin, que dijo yo me he documentado para esta sección, dijo allá por el 1870, hace 4 días, cuando Nació. apenas nació, dijo lo siguiente, y con esto voy a acabar ya. Dijo, el trabajo es una necesidad de la existencia, Ajá. pero descansar no es holgazanear, porque a veces tumbarse en la hierba bajo los árboles, en un día de verano, escuchar el murmullo del agua o ver cómo las nubes flotan en el cielo, no es en absoluto una pérdida de tiempo. Bravo. Uns quants vers s'havia fumat, Garamendi, payaso. Molt bé. Fermi, Hasta aquí. Molt bé, hasta aquí esta oda al socialisme, d'alguna manera. Sí, se puede decir que sí, al bolivarianismo, más o menos. Vale, pues acabarem, si vos sembla, la secció en algo bastant més lleuger. sí. Vale? Jo he vingut a parlar d'esports. Ole. Vale? Molt ràpid, jo vaig jugar a una lliga amateur de futbol sala fa anys, quan aquí encara... Crec que aquesta lliga ja no existeix, perquè, òbviament, vaig passar jo per allí. I vaig jugar en un equip que es deia el Lobo Rubio Sexy Events, que després va canviar de patrocinador i es va passar a dir Estructures Metàl·liques J. Pubill. Hòstia. Zero glamour, vull dir, vam perdre molt en quant al nom. Vam jugar en noms en equips com Toscà, Autoscoles Montessó o Penya Madridista del Siete Blanco. Vale? Grans, era el que tenia la lliga amateur de Tortosa. Pues bueno, a principis de mes, estava jo, bueno, un dia d'estos, estava mirant Twitter, xarxes vàries, i veig, salta la notícia al Mundo. Los días de Ricky Rubio contra el Boston Sexys o el Panathinaikos. Obri cometes. Pasó de parar a Curry a defender a Antonio, que venía de dormir a las niñas. Clar, jo aquí de repente dic, hòstia, noms d'estos de amateurs i dormir a les niñas, a dormir als fills, que és el que em costa a mi també. O sigui, jo podria ser Antonio, ¿vale? Llavors, recordem, Ricky Rubio, ex del Joventut de Badalona, del Barça i a la NBA, exjugador de Minnesota Timberwolves, Utah Jazz, Phoenix Suns i Cleveland Cavaliers. O sigui, no és un mindundi que juga a bàsquet, ¿vale? Ricky Rubio. Otro explotado. Sí que ha tingut uns temes de depressió, Sí, tal, i ha estat retirat. Ara ha tornat al Joventut de Badalona, però va estar jugant a una lliga, era la lliga on jugaven els seus amics.
i va dir, pues bueno, vaig i així almenys no estic quieto a casa, ¿vale? Vaig i me moc una mica. Pues bueno, se va enfrentar a equips com Boston Sexys, los Warriors, però escrit en G-U, o sigui, no en W, de Warriors, Hòstia. ¿vale? Los Tinder Wolves, Los lobos de Tinder. los Zaka de banda Buah. i los Tiraos Libres. O Panatimancos, que hem comentat abans, entre altres noms que ja se'n van una mica de mare i potser estan inclús fora de... Me recorden a noms que et fiques al fantasy per a Exacte, no? exacte, i aquí volia anar. Això em fa recordar en estos jocs del manager que jugàvem, és per aquí, vale, i que jo fa anys ja havia jugat a un d'estos de futbol, ¿vale? Però a un d'estos, o sigui, no de bàsquet. I vam dir, hòstia, anem a crear alguns noms en aquest sentit, d'agafar noms d'equips i modificar-los per a que tinguin certa gràcia. Per exemple, tu me'n vas comentar un l'altre dia que era... Tu vas jugar a un equip? No és meu, però No, vaig jugar a un equip de futbol sala, allí a Barcelona. Igual, i tal, però com i se deia? se deia, ojo, se deia Bayern de los Caídos. Ole. És magnífic. És magnífic. Me lo voy a apropiar. És magnífic. Llavors, jo vaig estar buscant noms d'equips i els vaig modificar una mica. Per exemple, vos porto una llista que és l'Eintracht per la finestra, Ole. ¿vale? El Shakhtar Donuts, el Minabo de Kiev. Bueno, este és un puntet picant, però en esta hora se pot entendre. Sí. El Esteagua Mineral, el Maccabi d'Aixecà, Hostia, Ese me pero gusta a mí. ¿este dónde ve? ¿De quién? del Maccabi Tel Aviv. Ah, vale, claro. Com és claro. d'Israel, pues l'han fotut. Lo que dicen los andaluces a las 4 de la tarde. Sí, Maccabi d'Aixecà, el Nottingham Presa, Oh, este me encanta. Este me gusta mucho. si voleu, si me n'ocurrís algun lo direm després, el Manchester City, el Aston Villa, Aston Villa, sí. Com... l'Illa de Buda. Este l'he fet... Clar, este has de fer la pronunciació malament perquè tingui gràcia, ¿vale? L'Illa de Buda. El Fútbol Club Barcelona. Por ahí no. Bueno, este estic convençut de que a presons Todavía no. ha funcionat. Adrián s'indigna. Però este ha funcionat. I després un que ha entrat a última hora, que és el Recreativo de Juerga, Era... que este estic convençut de que existeix. Sí, Este estic convençut de que podria ser. I si no existeix, ho fan segur. de que existeix. I ja està, esta era la meva secció d'avui. Vull dir, parlar una mica d'això, posar damunt de la palestra estos noms que queden invisibilitzats per les grans lligues, perquè ara arriba l'Ibai i munta un equip a la quarta, no? a la quarta catalana. Ronin. I li posa Ronin. No, no li posa Ronin, li has de posar Capipota a un grup de quarta catalana, no li pots posar Jo també ho Ronin. pensava, perquè l'altre, a la Kings tenia Porcinos o alguna Claro, cosa de exacte, cerdos. ara anem ja d'equip gran, no? I ja està, i aprofito, abans de despedir als meus companys i la secció, que en pròximes edicions d'esta secció, que recordem, no ho han dit abans, però serà quinzenal, És vale? O veritat. sigui, tornarem no la setmana que ve, sinó tornarem de 15 dies. I vindreu el 31 Sí. d'octubre. Sí, jo La vindré de Castanyera, Halloween, què celebreu, xics? Jo vindré de Castanyera. Sí? Sí, si puc, si trobo l'atuendo, sí. Però porta castanyes i Sí, algo portarem. Però bueno, ja aprofito per adelantar que en pròximes edicions parlarem de com se dirien els equips de bàsquet si fossin d'aquí, si fossin de l'estil dels de la NBA, vale? Que es diuen Toronto Raptors i noms així heavies. Buscarem... Sí. Això serà una altra secció, fantasia, que farem un altre dia. Però bueno, suposo... No, la setmana que ve no sé de què... la pròxima secció no sé de què parlarem, però bueno, tindrem, com anem en aquestes voltes, algo farem. Los norteamericanos son unos flipados, todos. Sí, tots, sí, no, clar. Està clar. I ja està. Hasta aquí el que t'han portat avui de riu amunt, riu avall. Teniu molta feina per a d'aquí 15 dies. Sí. Us he llançat un cable, Castanyada, Halloween, Noche de Muertos. A veure què em porteu, a veure en què mos deleiteu esta vegada. Ojo, Noche de Muertos. Podem treure suc. Pues sí, I nois, mos veiem d'aquí 15 dies. Molt bé. Gràcies. Adéu. A vosaltres.